Gaigo, el 26 de novembre és el dia de l'arribada del poble gitano a Catalunya. Sí. Fa més de 600 anys que estem aquí i és una llàstima que no tinguem un arxiu on documenti la nostra arribada. La singularitat del gitano és que és autòctona amb les seves costums. Les seves costums és la base de la cultura gitana. Les tradicions, els valors que tenim. Aquests valors i aquesta cultura l'han conservat i és el que oralment s'ha transmès de generació en generació. Llavors, es tanca un cercle viciós, tancat, que ara s'està obrint, ara, en el segle XXI s'està obrint. La gent ja ens coneix més. Però abans era un cercle tancat que solament podrien entrar els gitanos. Tenien accés als gitanos i les gitanes. I es produeix la metamorfosis al trobar-se en un estat de sedentari. Vam deixar de ser transhumants i ens vam convertir en sedentaris, sobretot aquí a Catalunya, el gitano. És gitano o ha de ser gitano a fora al carrer i a casa seu. Perquè néixer gitano és fàcil, tu has nascut gitano i aquest també. I el que ens grava també. Però cuidado, senyors, el bo no és néixer gitano, és saber ser gitano. Que això és l'art de la... Ho diré en castellà, del meollo de la qüestió. Perquè el gitano es veu obligat, si ha de ser bon gitano, a ser honrat, a no mentir, a donar hospitalitat, a fer un favor, això és ser gitano. Vells viguessin el que estan dient ara. Val? Els que ja no estan, els que estan al cel, si ara aixequessin el cap dirien, mare meva, què és això? A on han arribat els gitanos? Els temps van canviant. Els temps han canviat, és una evolució. Jo ho veig i penso que sí, que hem d'evolucionar, però cuidado, evolucionem guardant els nostres costums, guardant la nostra llar, saber ser gitano. S'implica una responsabilitat, perquè el dia que tu et casis i tu et casis, tindràs el deure d'ensenyar a ser gitano als teus fills. Que es va poder atorgar la jornada de 8 hores i el diumenge, el dia de festa, de descans. Per què dic això? Perquè l'economia es va transformar en un hàndicap. Al tindre un dia lliure i aquestes dues huelgues van donar lloc a que el gitano pogués desenvolupar els seus negocis
dintre les urbes, dintre l'urbanitat, no, diguéssim, el rural, que venien bestiar, a les fires de Verdú, les fires de tot arreu. Va inventar anar a Buenos Aires, Mèxic, lo que es Sudamérica, y mire usted, yo soy azafato, mentira. Yo vengo de un avión, llevaba este género para este señor, pero este señor no está, yo me lo vendo ahora porque no puedo regresarlo. I ens guanyàvem la vida així. Això suposava ser venedor, actor i saber anar pel món. Això vam inventar. Recordo que era molt jove, al bar del Toni, hi havia un coro, Sí. amb barretina i tot, amb culleres grosses i forquilles grosses i la faixa. Sí. I es cantaven les caramelles. I anaven a la Mercè. I anaven, pues, a celebrar totes les festes catalanes. I eren tots gitanos. Aquell coro era tot gitano. Yo me acuerdo de antes, de las bodas de antes, que empezábamos a la mañana, hacíamos los convites,
invitábamos todos los gitanicos que conocíamos, después íbamos a la sala, al Apolo, al Bernis, al Estudio 54, a las cañas, que antes antiguamente eran las cañas que hacían los casamientos, ¿vale? Y era lo que hacíamos antes, las bodas que duraban pues hasta las 3, las 4 de la mañana, convidábamos, bailábamos, estábamos muy a gusto. Cantàvem, ballàvem, llavors estilava els tangos, les boleries, els fandangos. El Xacho també us puc parlar, un gran amic meu, Sí. feia puntes amb el parer. Val? Perquè era una innovació. Cantar la rumba en piano. Era una innovació, va ser un boom. El que ha passejat la rumba, el que ha convertit la rumba en un icono, en patrimoni de Catalunya, ha sigut el maestro de los maestros, el Pere. Pedro Calaf Bofill. Sí. Ha sigut el gegant de la rumba, l'Elvis Presley de la rumba. Sí, senyor. La por ens ha fet tirar enrere. Val? Perquè si estiguéssim units i no tinguéssim por, quan reivindiquem quelcom, que hi hagi raó, i ens poséssim tots a la meridiana sentats a terra, un altre gall cantaria. Però quan hem d'acudir a un lloc, els nostres pares, els nostres vells, no hi vagis, et poden pagar, pots tropeçar i caure. Aquí està el fallo. Sí, senyor. Per això no ens han pres mai en sèrio, com a poble. La felicitat sempre és felicitat. Sempre. La felicitat es pot aconseguir, per exemple, amb les petites coses. Bueno, també pots deleitar i ser feliç menjant una escudella i cardolla. Val? És saber valorar el que tens. I tanto. Val? Per això el gitano d'antes, com que no tenia res, era feliç amb el que tenia. Jo crec que ser gitano és algo imponderable, senyores. Si tingués que tornar a néixer, jo naixeria gitano. M'agrada ser gitano. Estic orgullós de ser gitano. Estic content de ser gitano i de tindre una senyora gitana autèntica.